A Granollers, l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya ha comptat amb la participació de 42 institucions i entitats ciutadanes. L'ofrena floral de l'Ajuntament, en la qual hi han participat tots els grups municipals inclosos el Partit Popular i Vox, ha encapçalat la part més simbòlica de l'acte. Durant la celebració s'ha fet la lectura del missatge institucional de l'alcaldessa Alba Barnosell i, entre altres coses, destaca que els ciutadans de Catalunya comparteixen terra des d'orígens diversos, convivint i treballant conjuntament per un futur millor, formant part d'un projecte col·lectiu on tothom ha de tenir els mateixos drets i deures i també les mateixes oportunitats. Un missatge que continua dient una ciutat i un país que defensa l'equitat, un país i una ciutat amb somnis i esperances on la força està en el respecte mutu entre tots els ciutadans i ciutadanes. Les veus femenines del Cor Gaia de l'Escola de Música Amics de la Unió i l'Esbar Dansaire de Granollers amb el ball d'homenatge han posat la nota més cultural d'un acte on també s'han viscut protestes en forma de pancartes que portaven diversos membres de l'ANC. Bon dia a tothom. Molt bon dia.